Volien riure i volien fer riure i ho han aconseguit. El grup Amics de les Arts i Joventuts Musicals ha estrenat nova proposta teatral aquest dissabte i diumenge a la seva sala del carrer Teatre de Terrassa. La van preparar durant el confinament a base de videotrucades els diumenges a l'hora del vermut. L'obra es diu Venim a riure que ja toca, així que les intencions estaven clares des del començament. Volia una taula per seure. I per seure no li aniria millor una cadira. Són una sèrie d'esquetxos que hem triat que fossin còmics i són esquetxos que duren 7-8 minuts per l'objectiu bàsic és fer riure al públic. El muntatge consisteix en una successió d'escenes còmiques, un parèntesi enmig de la pandèmia per oblidar-nos de tot durant una estona i simplement gaudir del teatre i riure de veritat que ja tocava. Sí, està molt bé poder venir, sortir, posar-te en algun espai que hi hagi així gent, cosa que fins ara era així com una miqueta complicat, i poder riure una estona, evidentment. Sí, una estona agradable i perquè conec amb una de les que surt al teatre. Som amigues. Bueno, vinc perquè conec el grup i alguna altra vegada que he vingut doncs, he disfrutat i hem rigut molt i bueno, espero que passar una bona estona. El grup tornarà a actuar els propers dos caps de setmana, en dissabte i diumenge. Així que si hi ha algú que s'hagi quedat amb les ganes, hi trobarà la solució amb les sessions del dia 2, 3, 9 o 10 de gener. Un altre dia els atendré tan malament com sàpiga.